Bon vespre. El sector turístic es prepara per a la Setmana Santa amb unes previsions d'ocupació hotelera del 65% a Mallorca. Una xifra similar a la Pasqua passada, que va caure més tard, al mes d'abril. El 52% de la planta hotelera de l'illa obrirà per Pasqua. A Menorca, però, només obrin el 18% dels establiments de ciutat i de les urbanitzacions més properes als nuclis urbans. La majoria, però, esperen tenir gairebé ple. Aquest dissabte ens deixa aquests altres titulars. Els taxistes d'Eivissa mantenen la vaga parcial anunciada per aquesta Setmana Santa. Els propietaris de llicències no estan d'acord amb el nou pla del sector proposat per les administracions, afirmant que no se'ls ha tingut en compte ni per redactar-lo ni a l'hora d'aprovar-lo. El Consell demana que es desconvoqui per no perjudicar ni el sector ni a l'illa. El primer contenidor amb material humanitari pels refugiats d'Inca ha sortit ja cap al port de Barcelona. I des d'allà, dilluns, partirà al port grec del Pireu. Mentrestant, continua arribant material pels refugiats a aquesta nau d'Inca i ara fan falta doblers per poder pagar l'enviament d'un contenidor per poder enviar-lo al país a l'AM. N'hi ha més de 4 en preparació. Demà arriba a l'Havana per primera vegada un president dels Estats Units després del triomf de la revolució l'any 1959. Obama mantindrà contactes amb l'Església, els dissidents, el sector empresarial i amb el president Raúl Castro. S'espera amb expectació allò que pugui dir el president nord-americà en el seu discurs al teatre de la capital cubana. Dos espanyols de les Illes Canàries són entre les 62 víctimes mortals de l'avió rus que ha xocat aquesta matinada just abans d'aterrar a l'aeroport de la ciutat de Rostov. Les autoritats russes descarten en principi que l'atemptat sigui la causa de la tragèdia i s'investiga si les condicions climatològiques adverses o una avaria a l'aeronau n'han estat les causants. Les confraries de Setmana Santa acaben d'enllestir els detalls per participar en les processons que ja van començar ahir amb la dels estendards de 33 confraries. D'altra banda, les pastisseries de les illes fan feina per oferir els productes típics, com els rubiols i les panades, encara que també hi trobarem les mones de xocolata, un producte que de cada vegada té més seguidors. I al Temps d'Esport, bon vespre. Jorge Lorenzo sortirà primer demà al Gran Premi de Qatar, la prova que enceta un Mundial de MotoGP en què el pilot mallorquí defensa el títol. I el Mallorca juga demà a Son Moix fer una passa cap a la tranquil·litat contra el Mirandés. Juste, titular indiscutible, no ha acabat l'entrenament per molèsties de la cuixa dreta i és dubte. Avui s'ha celebrat el dinar de germanor dels Alfonsins i que rememora la fundació del club que enguany celebra el centenar. A primera, l'Atleti de Madrid s'ha avançat amb aquesta falta treta per Griezmann, però l'Sporting de Gijón ha capgirat el marcador a la segona part, ha posat la sentència a les acaballes amb el 2-1 definitiu. I Marc Sánchez i Melanie Costa han perdut la primera oportunitat d'aconseguir la mínima per als Jocs de Rio a la primera jornada dels Campionats d'Espanya de Primavera de Natació, que es disputen a Sabadell.